Hola, soc Joan Puigcerver i vaig a explicar-vos com preparar l'entorn per a treballar en el mòdul d'entorns de desenvolupament. El primer que heu de fer és instal·lar IntelliJ IDEA. Això ho podeu fer des de la seva pàgina principal. Si entreu a la pàgina oficial, veureu que hi ha dues versions d'aquest entorn de desenvolupament. Per un costat tenim l'IntelliJ IDEA Ultimate i per un altre costat tenim l'IntelliJ IDEA Community Edition. Jo vos recomano que per facilitat vos descarregueu la versió Community. És una versió de codi obert, gratis, que podeu utilitzar i que té pràcticament totes les característiques que aneu a utilitzar en aquest mòdul. No obstant, veureu que jo tinc instal·lat la versió Ultimate. Això es deu a que mitjançant GitHub podeu sol·licitar un descompte per a estudiants i això automàticament vos proporciona una llicència per a utilitzar-lo. No obstant això, no aneu a necessitar aquesta versió per a treballar en aquest mòdul. Podeu descarregar-se directament la versió Community. Molt bé. Aleshores, una vegada instal·lat, si l'obriu per primera vegada, veureu una finestra com aquesta. En aquest punt podem o bé crear un nou projecte o obrir-ne un que ja existeix. Nosaltres anem a crear-ne un des de zero. Si li teniu a New Project, se vos obrirà una finestra com la següent. Aleshores, quan creem un projecte, anem a crear-lo de la següent manera. El nom del projecte va ser cognom, nom, ed. Vosaltres, cadascú de vosaltres, haurà d'indicar el seu cognom, el seu primer cognom i el seu nom. Després, location. Això és en la carpeta en la qual voleu que es guarde este projecte. Per defecte es crea una carpeta en la vostra carpeta d'usuari que es diu IDEA Projects. Jo vaig a utilitzar esta, però vosaltres podeu utilitzar la localització del vostre ordinador que preferiu. No anem a marcar el crear un Git repositori, això ho farem en la unitat 2. Després, el build system anem a utilitzar Maven, que és un gestor de dependències i de paquets i per a poder generar executables anem a utilitzar tots la versió Maven i després el JDK. El JDK, jo en el meu cas, quan ja tinc instal·lat la versió 21, vaig utilitzar aquesta. No obstant, ara mateix la versió més recent és la 22. Per tant, si encara no teniu cap o heu instal·lat la 22 en el primer exercici que vam fer, doncs la podeu seleccionar així. Després, este checkbox d'ací que ens diu Add Sample Code, el que farà serà crear-nos una classe d'exemple per veure que funciona. Anem a deixar-la marcar i anem a provar a veure si realment s'ha creat correctament. Li donem a crear i això ens hauria de crear... Tinc que ser... Ahí està. Ens hauria de crear un nou projecte. Si vegem, se'ns ha creat la carpeta org.example main, que té un codi que és un Hello World. És un programa en Java que l'únic que fa és mostrar Hello World. Per a provar que funciona, li podeu donar a run main. Això ens ha obert una finestra que ha executat este codi. Aleshores podem veure que s'ha imprimit per pantalla Hello World. Aleshores, com està estructurat un projecte d'IntelliJ o de Java amb Maven? Bé, si li doneu així al menú principal, en el menú File teniu la carpeta Project Structure i així en la pestanya Modules podem veure l'estructura de carpetes que té el nostre projecte. Tenim la carpeta principal, l'arrel del nostre projecte, i així dins tenim una carpeta src, on va tot el codi font. Dins d'aquesta carpeta distinguim entre main i test. En la carpeta main, dins de la carpeta Java, tindríem tot el codi font en la lògica de la nostra aplicació. I dins de la carpeta test Java tindríem tot el codi Java amb les proves de la nostra aplicació. La part de les proves la veurem a partir de la unitat 4.
I dins la carpeta Java, ara mateix tenim el codi, tenim dos package, org i example, i dins d'example tenim la classe main, que se'ns ha creat per defecte quan hem habilitat el checkbox. Vale? Ara mateix esta classe ja no ens fa falta, per tant la podeu eliminar en botó dret delete, vale? O en el botó també de delete. Molt bé, anem a continuar en el material, ja tenim configurat el nostre projecte. Ara el que hem estudiat l'estructura del projecte i ara el que podem fer és crear-nos ja el primer programa que anem a utilitzar en l'assignatura. Aleshores, anem a crear un package que es diga udu examples. Això realment són dos packages, un que es diu udu i dins un que es diu examples. I així dins, en botó dret new java class, anem a crear-nos una classe que es diu debug repetir nom. Se'ns ha creat un fitxer Java que està buit i el que anem a fer va ser copiar-nos el contingut del material debug repetir nom, que el tenim així baix. Li dono a copiar i així vaig a eliminar este codi i vaig a pegar, paste, el meu codi que hem copiat i pegat. Este programa el que fa és mostrar per pantalla el nom i el cognom 100 vegades. Fa un bucle que repeteix 100 vegades i imprimeix el nom i cognom. Així vosaltres podeu editar aquests strings per a que mostri el vostre nom i cognom. Una vegada ho teniu, li doneu a run d'esta classe i això podeu veure que s'ha executat i que ha imprimit 100 vegades nom i cognom. Molt bé, doncs fins ací el tutorial per a instal·lar IntelliJ i configurar-lo per a poder treballar i ens vegem en el següent vídeo.